Comença el telecris. Amb totes les notícies. De l'escola. Amb Eliana. Del món. Un noticiari. Per els alumnes de sisè. Hola. Hola. Hem de contar-vos les noves notícies que hem recopilat per a vosaltres. Esperem que us agraden. En aquest telecris parlarem de Els nous contenidors de reciclatge. la inauguració dels diumenges al Reusell, Eixida a l'horta dels alumnes de quart. la xerrada al voltant de les perses per als alumnes de tercer i quart, El nou accés al centre. la celebració del Dia de la Pau, El campionat de tir amb arc. l'agraïment de música i compromís per a la nostra col·laboració en el projecte Wicca. Dins del projecte Ágora s'han repartit nous contenidors de reciclatge per a plàstic, paper i orgànic, i així tratar d'aconseguir un món millor. Segon, eliminar o reduir al màxim l'alumini per embolicar l'esmorzar. Hem d'acabar amb l'alumini. L'alumini, per favor, això contamina. Entre alumini i plàstic, plàstic. Imagineu com és l'alumini. El 9 de gener es va inaugurar els diumenges al Recer, que són una sèrie de tallers i activitats adreçats als xiquets i xiquetes de Meliana. El dia 18 de gener, l'alumnat de quart B i quart C varen fer una passejada per l'horta per a conèixer millor l'agricultura del nostre poble. També aprenen quins productes s'han d'utilitzar per no contaminar. Sácalo. ¡Sácalo! ¡Guau! Vale, enséñalo a la cámara. Espera, Míralo. no tires el barro ahí. Espera, lo limpiamos un poquito así. No. Gol de calcio. ¿Eso qué? Està molt, Bleda, 2 punts. El dia 25 de gener, membres de l'associació Asperger Comunitat Valenciana van donar una xerrada per a l'alumnat de tercer i quart i ajudar-los a conèixer aquesta realitat. ¿Vale? Entonces, de 75 personas o más que estamos aquí, ¿somos iguales o diferentes? Diferentes. ¿Y pensáis que ser diferentes está bien o está mal? Está bien, porque vamos a imaginar un mundo en el que todos fuéramos iguales. ¿Vale? Entonces, Com havien promès l'alcalde i el conseller, s'està fent un nou accés al nostre col·le. Les obres duraran aproximadament un mes. Per fi s'està construint un camí segur des del poble fins al col·legi, pel camí de Borrequillo. El 30 de gener es va celebrar el Dia de la Pau. Xiquets i xiquetes de cada classe cantaren una cançó i recitaren un poema de la pau. La pau es no dir paraulotes. La pau es aturar al enemic. La pau es no riure del que altres fa mal. La pau es fa sentir bé.
organitzat un torneig de tir amb arc dins del projecte Agora, amb els alumnes de tercer i quart. Ha sigut una activitat innovadora en la qual l'alumnat ha gaudit molt. Apunta, no tires, apunta allá a la cámara. Apunta a la cámara, apunta a la cámara. Pero no tires, ¿eh? Silencio. Vale. Tira cuando tires. Contest. Adriana Flores! Mira sí! Molt bé, queda't ahí. No, la mà, me caguen tot. Jo estic gravant, Jacobo. Ah, sí? Pues prepara't. Vale, en segona posició, Jesús Moreno. I en primera posició, amb 23,5 punts, Sandra Ruiz! Un aplaudiment. Molt bé. I ara... Hola, estem així amb Sandra, la primera guanyadora de tir amb arc de tercer i quart. Com t'has sentit durant la competició? Molt nerviosa. Però si has tirat uns bons tirs. Perquè m'he pogut concentrar. Vols dir alguna més? Sí. Que gràcies a tota la meva classe per Enhorabona, Sandra. Moltes gràcies. Música i Compromís, responsable del projecte Wilca, ens ha donat les gràcies per la nostra col·laboració. Vuestro esfuerzo y compromiso ha supuesto el mantenimiento del comedor de Secoli Wilca en la aldea de Sabinaribo, Madagascar. Gracias a la gran aportación económica se ha podido comprar arroz para sostener el comedor durante 5 meses y dar de comer a los 310 alumnos y alumnas, así como afrontar la construcción completa de una cocina exterior para el comedor de la escuela, resistente a la época de lluvias. Gracias en malgache se dice Misaotra. Misaotra a toda la comunidad educativa del colegio. Gracias por vuestro compromiso con la educación por la transformación social. Gràcies per veure una vegada més el nostre Telecrist. Vos esperem el mes que ve. Adeu. Adeu.